Jo puc pensar un maridatge, aquest maridatge mai es farà real fins que no ens posem aquest producte a la boca, però un cop està a la boca és de cada un de nosaltres, no? És intern. Quan canviem la copa, no? Quan fem servir una copa, quan bevem el vi, o més a poc o més de pressa, aquesta percepció que rebem del producte és diferent. Però sí que la percepció final, no? Aquella sinestèsia final que podem trobar provocada per un vi o per un altre, serà completament diferent. No som capaços d'explicar la sensació que hem tingut. No som capaços. Ningú és capaç de dir. Tots sabrem dir si ens ha agradat molt o ens ha sorprès, però realment, i què has sentit? No pots dir-ho.